L'Institut Nacional de l'Habitatge ha acumulat 31 renúncies en el procés d'adjudicació dels pisos de lloguer assequible a l'antic hotel Pellicer de Canillo. Dels 23 habitatges disponibles, encara queden 7 per assignar. Aquesta setmana s'han registrat 8 pisos després que els adjudicataris inicials renunciessin. Els preus del lloguer oscil·len entre els 193 i els 745 euros mensuals, segons el tipus d'habitatge. El procés de selecció ha seguit els criteris habituals, donant prioritat a persones ja inscrites amb puntuacions altes, tot i que no s'haguessin presentat a la convocatòria inicial. La ministra Conxita Marsol ha afirmat que, per ara, no es preveu canvis en els requisits d'accés, però ha obert la porta a revisar-los a l'octubre si no s'assignen almenys 4 dels pisos que queden. En aquest cas, el govern podria publicar un nou edicte al setembre. Marsol ha destacat que el projecte del Pellicer ha concentrat moltes més renúncies que altres iniciatives similars, com les del Verge de Canòlic o Tobira, amb només 2 renúncies cadascuna. En total, s'han rebut entre 500 i 700 sol·licituds per optar als pisos de lloguer assequible. A partir del setembre, la directora de l'INH, Marta Alberts, oferirà una ronda de premsa per fer balanç del programa, amb dades detallades sobre les inscripcions, les renúncies i possibles ajustaments als criteris d'assignació. Segueix-nos per estar al dia de tot el que passa.